Hola de nou. Si heu arribat fins aquí, vol dir que ja heu vist el vídeo amb les imatges de l'exposició comentada per la Lourdes i que heu remenat entre els vostres propis records i materials i els que hagueu pogut trobar a la web. Amb això, haureu vist una mica ja al voltant del que gira aquest dispositiu, que són alguns temes que surten de la mateixa exposició. Ara ha arribat el moment de posar-los sobre la taula, que en pugueu parlar, que els pugueu desgranar i que pugueu veure què en podem fer amb tot plegat. Haureu vist que l'exposició també fa un recorregut, i també el fa a través de l'espai físic, que passa d'una mirada unidireccional, d'un primer viatge que la Lourdes va fer a Tanzània, fins al diàleg o la mirada compartida en les dues direccions que fa en un segon viatge en el moment en què coneix en Kimotonge i estableix una relació d'amistat que segueix fins a l'actualitat. Així doncs, si us hi fixeu, l'exposició parla d'aquesta transició. Amb tot, també es posen de manifest algunes qüestions que són presents en el nostre dia a dia i que són qüestions quotidianes, com són el racisme en concret, però també altres tipus d'opressions i de discriminacions. Per això la Lourdes també reflexiona sobre la forma de mirar, és a dir, de quina manera ens posicionem nosaltres quan mirem a l'altre. A vegades el mirem per sobre, a vegades el mirem per sota, o de quina manera també som mirats nosaltres mateixos. Amb tot això, també, ella es qüestiona quina responsabilitat tenim i quan sabem que tot això pot condicionar fins a punts molt importants la vida i la mirada dels altres. Al mateix temps, veiem que el punt de partida de la Lourdes és un viatge, i és un viatge fet en diferents moments, a un país estranger, en aquest cas de l'Àfrica Negra, que està al punt de mira des de fa centenars d'anys per part de múltiples opressions, començant per l'esclavatge fins al colonialisme, però també ens podríem plantejar fins quin punt el turisme d'experiències no és una forma d'opressió més. I com la revisió que en fa la Lourdes passa per la descoberta d'una mateixa, és a dir, fins quin punt la seva o la nostra manera d'actuar pot condicionar la vida dels altres i fins quin punt, amb una acció personal que es transforma en una acció col·lectiva, es pot utilitzar com a eina de transformació política i social. Partint d'aquí, el que us proposem és que en parleu, que reflexioneu i que debateu en grups. Per això us hem preparat unes petites preguntes guia, que el que volen és justament guiar aquest debat, però sobretot el que volen és que us faciliti fer-vos noves preguntes i a partir d'aquí us ho aneu qüestionant tot i aneu una mica més enllà. Aquestes preguntes les trobareu a la web. I si en voleu més, la Lourdes us proposa un petit joc. Us atreviu a reconstruir el diàleg entre ella i en Kimotonge? Ella us facilita diverses fotografies d'aquesta conversa visual de WhatsApp i amb això vosaltres podeu refer-les de nou, pensar quin text o quin diàleg el podria acompanyar i, en definitiva, jugar una miqueta per qüestionar-vos també què és el que es podrien dir la Lourdes i en Kimotonge i en quina línia podria transformar aquesta mirada unidireccional. I recordeu que en un moment o altre, si tot va bé, podreu veure l'exposició a l'Espai d'Arts o també podreu parlar amb la Lourdes i d'alguna manera fer-li aquest retorn o establir aquest diàleg a partir de tot el que esteu coneixent i experimentant amb el procés. Ens veiem!